Bon dia, amics i amics de Compromís. De nou a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. Abans que tot, bon any. Esperem que el 2018 siga un gran any per a tots nosaltres i també per al nostre projecte, aquest projecte de dur les millores a les persones, d'intentar fer-les felices. Doncs bé, així, el Parlament ha començat aquest any amb moltíssima intensitat. La setmana que ve tindrem sessió plenària a Estrasburg. I hi ha una qüestió que està preocupant molt la ciutadania. De fet, hem rebut moltíssims correus electrònics, moltíssimes comunicacions de molts de vosaltres que estan preocupats per l'aprovació d'aquesta directiva per a l'aplicació d'energies renovables en la Unió Europea en el decenni entre el 2020 i el 2030. La Unió Europea ha de prendre decisions per a veure fins a quin punt promociona i aposta per les energies renovables. Nosaltres ho tenim molt clar. Considerem que hem de ser ambiciosos i que la Unió Europea ha d'apostar per produir un 45% de la seva energia amb criteris sostenibles, amb fonts d'energia renovables. Això seria un primer pas, no total, però un primer pas per a realment ser efectius en la lluita contra el canvi climàtic i contra la destrucció mediambiental. I volem que aquests objectius siguin vinculants, que hi hagi mecanismes per controlar que els estats realment estan complint allò a què s'han compromès i que s'ha obligat des de les institucions europees. Això evitaria, per exemple, l'impost al sol que ens aplica el govern de Mariano Rajoy o la seva aposta per continuar subvencionant el carbó. Això no és apostar per l'energia renovable. Això és tot el contrari. Hem d'evitar que el senyor Rajoy continuï dient que aposta per les renovables quan en realitat està fent tot el contrari. I n'hi ha un altre punt que preocupa molt la ciutadania i que també ens heu fet arribar. La definició dels biocombustibles. Són energia renovable i sostenible o no? N'hi ha un debat. Nosaltres ho tenim molt clar. Des del nostre grup, des Verds, Aliança Lliure Europea, som molt conscients que aquesta energia només és renovable quan procedeix de, per exemple, de les podes o de restes de biomassa que no impliquen en absolut que se produïsca energia amb productes que puguen servir per alimentar la població o amb boscos o amb plantes o amb soques d'arbres. No podem contemplar que la destrucció de boscos per a produir biocombustibles o que la destrucció, la utilització de productes que puguen servir per alimentar a la població per a produir aquests biocombustibles siga sostenible. Això no és sostenible. Sostenible és únicament quan aquesta biomassa procedeix de restes d'altres operacions i no estem tocant ni la natura ni tampoc les produccions per a alimentar. Per tant, biocombustible sí, únicament quan vinga d'aquestes fonts, és a dir, unes fonts molt limitades. En aquests moments no passa això en la Unió Europea i hem de ser molt conscients que s'ha de controlar, perquè si no, amb l'excusa de produir energia renovable, estem destruint encara més el medi ambient. De tot això se parlarà la setmana que ve a Estrasburg. Estem molt preparats, ho tenim molt clar, apostem, com sempre, per uns criteris de sostenibilitat, perquè no tenim un planeta B. Si este el destruïm, no tindrem on anar-nos.